Vilalba dels Arcs va ser un dels municipis ebrencs que van acollir la 51a edició del Rally RAC Catalunya Costa Daurada. El de la Terra Alta, de 36 km, va ser l'únic tram mixt de terra i asfalt de la jornada, que també va comptar amb el nou tram de terra Mora Ascó, de 10 km. Es van disputar dos trams més de terra, el de Caseres, de 12 km i mig, i el de Bot, de 6 i mig, el guanyador d'aquesta edició del ral·li va ser el noruec Andreas Mikkelsen, després d'un accident a l'últim tram de l'actual campió del món, el francès Sébastien Ogier. El tricampió del món dominava la prova amb un avantatge de 54 punts, però es va veure obligat a abandonar per un fort cop sense conseqüències greus.